Benvinguts a casa, soc en Marc Casabosch, som els Solsonès un cop més i us puc assegurar que la millor manera de començar el dia, més enllà d'acabar la dutxa amb aigua ben freda, és fer un tomb de 5 minuts per l'hort. Som-hi! Febrer és el mes dels espàrrecs. No el mes de collir-los, sinó el mes de plantar-los. I aquí us porto esparregueres. Avui el que veurem és tot el que hem de fer des del minut 0 fins pràcticament deixar-ho tot a punt per poder-los collir d'aquí unes setmanes en relació al cultiu de l'espàrrec. Per plantar espàrrecs tenim dues opcions. La primera, és la més lenta, seria sembrar-los de llavor. Comprar planter d'esparreguera. El planter d'esparreguera és un petit brot d'esparreguera de primer any, diguem-ne. És a dir, sembrem llavor, germina i quan ha començat a germinar la llavor, allò és el que trasplantem. Això és molt lent. Jo el que us recomano, i per això ho fem al febrer, és que compreu el que de forma així col·loquial en diem garres d'esparreguera. Aquestes arrels d'esparreguera ens permeten avançar 2-3 anys i, a més, permeten una cosa encara millor, que és preparar molt bé el que seria la feixa de cultiu, perquè tal com les espaiem i tal com les nodrim, ja és un cultiu que ens durarà molts i molts anys sense cap tipus d'incidència, d'acord? Per tant, si optem per la via de les arrels d'esparreguera, ara el que farem és una mostra de com hem d'arrencar des del minut 0. Com en un tros de terra, prepararem una fossa i ara el que fem primer de tot, abans de disposar les esparregueres, és aplicar-hi una capa, en aquest cas és de fem, podria ser compost madur o algun altre tipus d'adob orgànic que faci de base per força temps. I una vegada ja el tenim aplicat, podem ara sí disposar les esparregueres de la manera que quedaran ja per vida. Limpem, queden les arrels així ben estirades, sempre amb l'ull al mig, que més o menys quedin un parell de pams entre ull i ull. Hem de pensar que això d'aquí és d'on naixeran sempre els espàrrecs. Aquest ull es anirà fent gran a mesura que passin els anys i si els primers 3 o 4 surten gairebé sempre del mateix punt, després al cap d'una dècada o 2 dècades veurem que surten espàrrecs a més o menys fins a un pam d'on l'havíem disposat al principi. Això és perquè l'ull es anirà fent gran, l'arrel també. Un cop cobert de terra, l'única cosa que aquí ens faltaria és aplicar una capa d'encoixinat, una capa de mulching. Per què? Perquè ajudi a retenir la humitat millor, perquè també serveixi d'adob per la terra i perquè, a més, sobretot, més important encara, ens permeti que les herbes espontànies durant 1 o 2 anys tinguin molt poca tendència a néixer en aquest espai. Només una cosa en relació a l'encoixinat. Nosaltres, aquí a casa, fem servir palla habitualment, perquè ja ho hem dit algun altre cop, és un bé que tenim a disposició i, per tant, el fem servir. Si no disposéssim de palla, podem fer servir fullaraca, podem fer servir herba tallada. Les mateixes herbes que fem servir, que traiem, diguem-ne, de l'hort, que són herbes espontànies, les podem aplicar un cop seques aquí sobre. La qüestió és que sigui una capa de matèria orgànica protectora, d'acord? Llavors, dit això, aquí ja ho tenim tot a punt perquè d'aquí a poques setmanes, a la primavera, surtin els primers espàrrecs. Però és molt important que durant la primera primavera d'aquests espàrrecs no en collim cap. Ara el que volem és que la planta arreli i això vol dir que quan vegis que surten 3-4 espàrrecs els deixis perquè, diguem-ne, que la planta agafi energia a través d'aquests espàrrecs que acabaran sent esparreguera, la planta pugui arrelar bé i a partir de l'any vinent, llavors sí, sempre ja podrem anar collint espàrrecs a mesura que vagin sortint. Hem vist com començar des de 0 el cultiu de l'esparreguera. Ara anem a un altre marge. En aquest marge fa 15 anys que hi ha esparregueres instal·lades, d'acord? Què requereix el cultiu de l'esparreguera? El cultiu, diguem-ne, anual, el manteniment de les esparregueres? Doncs molt poca cosa. Només requereix que, com a mínim una vegada durant tot el cicle anual, passem a fer una repassada, passem per la perruqueria a les esparregueres velles. És important tenir clar que sempre va bé deixar algun espàrrec que s'acabi fent esparreguera. Si cada esparreguera l'any passat aquí va produir una dotzena d'espàrrecs, doncs 2, 3 o 4, els més petits, els que ja surten més enllà quan estem avorrits de menjar-ne, els deixem, que acabin fent esparreguera. Aquesta esparreguera també ajuda la planta a seguir fent arrel
i ho deixem estar tot l'any. Llavors, és ara, quan ja ha passat tot l'hivern, que està tot sec i a punt de descomposar-se, que repassem, tallem i tornem a deixar preparada tota la feixa amb una mica de compost o de fem i d'encoixinat perquè torni a produir un any més. Ja hem podat totes les restes de planta vella de l'any precedent i a més hem tret algunes herbes espontànies que havien sortit. Una vegada ho tenim, entre cometes, net, estèticament net, allò que veiem una repassada en quant a vegetal, i apliquem al damunt una capa de compost o de fems i després una capa d'encoixinat a sobre i ja ho tindrem. En relació al cultiu de l'espàrrec, una nota important. L'hem fet servir de pretext per fer veure, per explicar-te que de la mateixa manera que hi ha enciams o espinacs que s'estan 3 mesos en un punt de l'hort i després desapareixen i entra un altre cultiu, en el cas de l'espàrrec és una planta que viurà molts i molts anys en el mateix indret. Això fa que sigui especialment rellevant el lloc on el situem, i no s'hi val qualsevol punt de la feixa, qualsevol indret que tinguem més o menys transitable, sinó que va molt bé situar-lo sempre en marges, vores, llocs que sapiguem que no hem ni de fer-los cas. Dit això, només ens falta esperar 2, 3, 4 setmanes i en el moment en què comencin a sortir els brots tendres, celebrar la primavera i l'arribada del bon temps amb els espàrrecs.